Bé, doncs el Museu Marítim de Mallorca pretén ser un museu territorial. Llavors, com s'expressa això? S'expressa de la manera que volem, poc a poc, anar desenvolupant-nos i anar creixent al llarg del territori. I establint aliances o posant nosaltres la iniciativa per anar construint seus que tractin de forma diferent com els mallorquins i les mallorquines s'han relacionat amb el mar al llarg del temps. Ara mateix estem a Sóller, que ha sigut la nostra primera seu, i aquí hem recuperat un antic museu que estava tancat i en el qual s'explica doncs, tota la idiosincràsia de la població sollerica, tant d'interior com del mateix port, i la seva relació amb la mar. I això va més enllà dels mestres d'aixa i dels pescadors, sinó que també té a veure amb tota la part comercial del port, que va tenir una forta relació amb França fins fa gairebé 60 o 70 anys. I com aquesta relació amb el continent ha fet d'aquesta zona una zona diferent o una forma diferent de relacionar-se amb la mar, que no té Porto Colom, o que no té Alcudi, o que no té Palma. Llavors, mica en mica ens agradaria recollir aquestes diferents expressions que es veuen en el llenguatge, en les tipologies d'embarcacions, en la manera de pescar, que trobem a diferents territoris de la illa, en diferents seus que puguin recollir aquesta manera de fer. I res, esperem que això ho anem construint entre tots i totes.